Hola, mireu, avui vos porte el conte d'en Patufet. Aquest conte té molts anys, És de quan jo era petita. Me l'ha contat el meu pare, me l'ha contat la meva mare. Jo li l'he contat al meu fill i també a molts lluners i lluneres que han passat per l'escola. I avui vaig a contar-vos-la a vosaltres. Espero que vos agrade. Una vegada hi havia un pare i una mare que tenien un fill tan menut que resultava difícil de veure. Per això li deien en Patufet. La seva mare patia sempre que sortia al carrer perquè no el trepitgessin, però ell deia que si no el veien el sentirien perquè sempre anava cantant. Un dia la seva mare el va fer anar a buscar safrà i no va parar de cantar en tot el camí. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer, patim, patam, patum, no trepitgeu al Patufet. Va entrar a la botiga, però el botiguer no el veia per cap lloc. Es va posar a cantar i llavors l'home va veure un dineret que es bellugava. «Què passa aquí?», va cridar el droguer. «No veig ningú. No em veieu perquè sóc en Patufet i sóc molt menut». «I què vols?», va preguntar. «20 cèntims de safrà». El botiguer cuí de terra el dineret i li va deixar en lloc una paperina de safrà. En Patufet, més content que unes Pasqües, corria pels carrers camí de casa, se va agafant ben fort la paperina. Cantava ben fort perquè la gent en sentís i no el trepitgessin. Però en sentir aquella veueta, la gent sortia a les finestres i als balcons a veure què passava. Patim, patam, patum, homes i dones del carrer, patim, patam, patum, no trepitgeu al Patufet. Però la gent des de la finestra no veia ningú. I s'amagaven de por, perquè sols veien pel camí una paperina que anava caminant sola pel mig del carrer. La seva mare va estar molt contenta quan va arribar en Patufet amb el safrà. «Mare, em deixes anar a portar el dinar al pare?» «Però no veus que pesa molt i no podràs portar el cistell, Patufet?» Però ell se'l va penjar al coll i la seva mare va veure com tenia molta força en Patufet. A mig camí, per a portar-li el dinar al pare, va començar a ploure molt fort i en Patufet, per no mullar-se, es va aturar a la vora d'un hort. Allí, entre les fulles de col, es va seure, va sentar-se per a que no es banyara. Però mentrestant, per allí pasturava un bou. I el bou, la col li agradava molt. Va començar a menjar-se la col. I què va passar? També es va empassar al Patufet i la cistella del dinar que portava per al pare. El pare, com que tardava, va sortir al camí per cridar ben fort a veure si veia el Patufet. «Patufet, on ets?» La mare també va arribar allí i també cridava «Patufet, on ets?» Com que estaven tan desesperats per trobar el Patufet, no escoltaven que el Patufet ja els estava contestant. I va dir «Soc a la panxa del bou, on ni neva ni plou». Quan els pares ho van sentir, van començar a donar-li molt de menjar al bou per a que aquest s'atipés molt. Al cap d'un rato, el bou ja estava molt tip i al moment vam sentir i va sortir el Patufet volant, tot cagadet, tot cagadet. Conte contat, conte acabat. Espero que aquest conte us hagi agradat.